Si unim les paraules art i aparador, què us passa pel cap? Solsona celebra la segona edició de Mira l'Art. De fet, diversos artistes del municipi han cedit les seves obres per donar vida als aparadors dels eixos comercials. Una acció que ha servit per dinamitzar la ciutat durant les festes de Nadal i també d'aquest mes de gener. Laia Cerarols, bona tarda. Explica'm, quants artistes participen en aquesta gran iniciativa? Bona tarda. Doncs en aquesta segona edició d'aquesta iniciativa de Mira l'Art hi han participat una vintena d'artistes i avui ens acompanya un d'ells, ens acompanya el Pere Quadrenc. Pere, bona tarda. Hola, bona tarda. Tu ets un dels 20 artistes que aquests dies mostra la seva obra en els aparadors de la ciutat de Solsona. De seguida la veurem aquí al teu costat, a la Biblioteca Carles Morató. Parla'ns de l'obra que mostres. Bé, en aquest any, per l'edició de Mira l'Art, vaig proposar una escultura d'una Mare de Déu. Concretament és una versió de la Mare de Déu del claustre, i en la qual el que he volgut és trobar aquest punt d'unió entre allò que és complex i sagrat amb allò que és simple, no? I formalment s'ha traduït amb la proposta que he dut a terme. Estem veient ara mateix en imatges la teva escultura, la que proposes per aquesta edició de Mira l'Art. Com ha estat plasmar-la per aquest aparador en concret, adaptar l'obra per aquest espai? Bé, en aquest cas jo vaig saber, d'una forma avançada, que em tocaria aquest aparador, perquè es fa a través d'un sorteig, i vaig fer l'obra expressament. Disposava d'una obertura en vertical i vaig trobar que per la situació i pel tipus d'aparador m'hi anava bé fer aquesta escultura. Com és aquest moment de poder mostrar la teva pròpia obra en un espai de la ciutat de Solsona i que tothom pugui veure-la i descobrir part de la història d'aquesta obra a través d'un codi QR que veiem també a l'aparador? Doncs és molt important, perquè això fa que tant solsonins com visitants, a través d'un recorregut, que a més està molt ben pensat, i a través d'una proposta atractiva a nivell formal, puguin conèixer l'obra d'artistes que d'una altra manera seria molt més difícil. Perquè si bé és cert que tenim maneres per exposar a nivell de les xarxes socials i a través de les plataformes digitals, però no és el mateix que poder veure gairebé en directe, no? Només amb la barrera d'un vidre, una obra d'art. Pere, ja per acabar breument, avui veiem aquesta obra aquí a l'aparador, però aquesta no ha estat l'escultura que hi ha hagut tots aquests dies aquí a Solsona. Doncs no, la veritat és que l'obra que vaig proposar inicial era la Mare de Déu del claustre, aquesta versió en negre, no? Que és tal com és la figura romànica, però bastanta gent la van escriure a la carta dels Reis i finalment la vaig haver d'entregar perquè me la van demanar els Reis Max i per tant vaig haver de substituir-la. Pere, gràcies per explicar-nos avui en directe a la teva participació a la segona edició de Mira l'Art i ja ho veieu, els aparadors de Solsona, 20 aparadors, rellueixen aquests dies amb 20 propostes d'artistes de la ciutat. Moltes gràcies, Laia Cerarols. Heu sentit, encara queden dies per gaudir d'aquestes arts plàstiques.